Bé, em presento. Jo sóc la Manuela Fernández Ruiz, sóc la directora de l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació. Teòricament us han hagut d'arribar dos materials, en concret la llei en lectura fàcil, la llei d'igualtat de tracte en lectura fàcil, en versió de lectura fàcil, i també la guia que hem fet sobre la llei adreçada al personal tècnic de les administracions. En cas de que no us hagi arribat, no patiu, perquè més endavant se us facilitarà a través del xat. Doncs bé, avui farem, com deia, un tastet molt introductori del que significa l'aprovació d'aquesta llei, però especialment el seu desplegament amb aquests quasi 2 anys des de l'existència de l'oficina, que és l'òrgan que ha de liderar aquest desplegament. La sessió l'hem dividit en tres parts. Una primera part sobre els principis bàsics de la llei i una mica quin és el seu objecte. Una segona part també que té a veure amb què és la discriminació i quins són els àmbits d'aplicació. Aquesta part és important perquè no és tan senzill determinar o poder sobretot identificar què és la discriminació, especialment en els àmbits de treball de l'administració. I per últim, una altra part també molt, molt important. Sabeu que aquesta és una llei que part de regular diferents àmbits d'aplicació material i amb màxims, amb diferents objectius, com és transversalitzar la igualtat de tracte i no discriminació a tots els àmbits de l'administració, també inclou un règim d'infraccions, és a dir, hi ha una conseqüència quan es donen situacions de discriminació. Per tant, també us explicarem tot el que té a veure amb el circuit que hem organitzat per la tramitació de denúncies administratives i l'atenció a víctimes que fem. La sessió la farem. Jo començaré, després donaré la paraula a la Cari. A la Cari Dem, que farà la part de la presentació, i també tenim una persona també de l'equip al xat per resoldre dubtes, a la Gina Cortés. Així que comencem. Important. Aquesta llei es va aprovar per unanimitat amb l'anterior legislatura. Per tant, és una llei molt important i que tenim tota la responsabilitat de que no quedi només, doncs, com es diu sovint, en un calaix, que no només sigui un reconeixement simbòlic. És una llei que estava reivindicada des de fa molts anys. Diria que va trigar 3 legislatures en aprovar-se. Paral·lelament, també hi ha una llei a l'Estat que es va aprovar el 2022, la Llei Estatal d'Igualtat de Tracte, i també va tardar moltíssims anys. Vull dir que és una reivindicació històrica per part de moviments socials i, a més, implica una transposició de directives de l'any 2000. Per tant, realment, aquesta llei és important, tot i que arriba tard. Per tant, encara amb més raó, les administracions hem de ser com molt, molt proactives, no només nosaltres com a oficina i amb el lideratge del seu desplegament, sinó la resta d'administracions i, per tant, també vosaltres com a personal tècnic de diferents administracions. Amb la creació del Departament d'Igualtat i Feminismes, doncs, la competència en el desplegament d'aquesta llei recau amb la Secretaria d'Igualtats a través de l'oficina, de la nostra oficina, que es va crear al març, a finals de març del 2022, vull dir que encara no hem fet 2 anys. L'estructura de la llei és similar a d'altres i també similar a les altres lleis d'igualtat. Tota la part més important té a veure amb els àmbits materials, és a dir, amb educació, amb serveis socials, amb ocupació, etc. Implica, i per això ens agrada, un avenç amb la garantia de drets fonamentals, no perquè hi hagi nous drets reconeguts, sinó perquè el que intenta aquí al Parlament amb aprovar aquesta llei és que aquests drets que ja estan reconeguts amb altres normatives, a més de més rang, siguin més efectius, és a dir, arribin principalment a la ciutadania i arribin a la ciutadania principalment de mà de la nostra feina, de l'atenció que fem com a administracions. La principal repte té a veure amb aquesta transversalitat o transversalització de la igualtat de tracte i la no discriminació a totes les polítiques, i no només del govern, sinó també dels ens locals. Sabeu que som un país on la tradició amb igualtat de tracte no està tan avançada com altres, per tant, implica un primer pas per entendre i incorporar i sensibilitzar-nos en què vol dir això, per tal que això tingui impacte especialment amb les desigualtats. I també és molt important l'encàrrec que ens fa aquesta llei, insisteixo, a totes les administracions, no només al govern de la Generalitat, per adoptar un enfocament interseccional amb les polítiques públiques que superi, no elimini, però sí superi aquesta divisió en caixetes, no? La gent gran, joventut o dones, que no ens permeten, per exemple, poder resoldre moltes d'aquestes situacions. Per últim, un altre repte molt important i que és una gran aportació d'aquesta llei és, en quant a tot el que té a veure amb el règim d'infraccions, és situar a les víctimes de discriminació al centre del procediment administratiu, i això més endavant la Cadi insistirà una mica més.
L'objecte de la llei, com us deia, té a veure amb la garantia de la igualtat de tracte i la no discriminació a tot arreu i principalment amb erradicar, prevenir, corregir qualsevol mena de discriminació. Aplica a tothom, no és només al sector públic, sinó també al sector privat, inclou xarxes socials i a persones físiques i persones jurídiques. Ens agrada dir que és una llei horitzontal, transversal, una llei paraigües, per tant, una llei que ens protegeix a tothom. Aquí hem copiat algunes de les funcions de l'oficina, no hi són totes, tenen a veure principalment amb tot el que després també us explicarem amb el circuit d'atenció a víctimes i denúncies. Principalment té a veure amb vetllar amb el compliment efectiu de la llei, per tant, no només el que hem de fer nosaltres, que també és molta feina i la llei ho clarifica, sinó tot també el que han de fer els altres departaments amb els seus àmbits de competència i també el que han de fer les administracions. Si heu revisat la llei, si l'heu treballat, veureu que principalment el que es va reproduint durant tot l'articulat és les administracions públiques, les administracions públiques. Llavors, la interpretació és que les administracions públiques en l'àmbit de la seva competència han de fer allò que planteja aquesta llei. Evidentment, s'ha de prestar aquest suport psicosocial i assessorament jurídic a les persones que han patit una discriminació. Nosaltres ho hem començat a posar en marxa des del març del 22, creant tot un equip multidisciplinar per fer atenció integral. També hem començat a treballar amb una resolució alternativa a aquestes situacions i estem com molt, molt contentes de poder haver començat. De fet, l'any 23 hem iniciat 23 processos restauratius, entenent que la forma de resoldre aquestes situacions i especialment de que no tornin a passar i de que tingui un impacte especialment en el benestar de les víctimes, per tant, amb una reparació, no és només sancionar, que evidentment ho hem de fer perquè la llei així ho preveu, sinó és iniciar altres processos que tinguin més impacte doncs, tant amb les víctimes, amb el seu entorn, també amb la part infractora a nivell de conscienciació per la no repetició i evidentment amb la comunitat. És molt important insistir tota l'estona que aquesta llei només regula l'àmbit administratiu. És a dir, tot el que sigui penal, tot el que revesteixi de gravetat i que estigui previst al Codi Penal, ho derivem. També tot el que tingui a veure amb la inspecció de treball. Però no només això, la llei d'igualtat de tracte i no discriminació és una llei supletòria de lleis sectorials. Què vol dir això? Que quan ens arriben casos hem d'analitzar si la competència d'aquests casos no és nostra, perquè passa per davant de la nostra llei quan hi hagi una llei sectorial. Per exemple, consum és una llei sectorial. Això vol dir que si hi ha una relació de consum, encara que sigui una discriminació, ha de passar per consum. O, per exemple, espectacles o la llei de seguretat ciutadana. Estic buscant algun altre més. O la llei, per exemple, 11/2014 de drets de les persones LGTBI. És a dir, la nostra llei el que fa és complementar. I en aquells casos on no hi hagi una previsió amb la llei sectorial, amb la llei específica, és quan s'aplica la nostra llei. Ens hem organitzat actualment, jo estic com molt contenta de l'impuls que hem pogut tenir el 2023 per tenir un equip que, tot i que ha d'atendre tot Catalunya i no tenim, diguem, equips territorials, doncs ens hem organitzat en dues àrees. Una primera àrea que té a veure amb la promoció de polítiques públiques, on hi ha tot l'impuls relatiu a la formació. Estem fent un esforç molt important en formació des del primer dia. També, a partir de l'estiu de l'any passat, en acompanyar els ens locals, en intentar acompanyar al marge del moment en el que estiguin. De fet, hi ha alguns municipis que estan molt avançats i que abans de l'aplicació de la llei ja estaven treballant amb aquests termes. També hem fet un esforç molt important amb la interlocució amb la resta del govern, amb altres unitats anàlogues o que treballem temes similars, per tant, amb la creació de circuits per poder-nos coordinar, que sembla una cosa que hauria de ser fàcil, que no és especialment sexy, m'agrada dir, però que és el que ens ajuda a que les nostres polítiques siguin més efectives. També amb les entitats, des de l'any 22 tenim una convocatòria de subvencions específica per la nostra línia, en diferents sublínies per tal de poder donar suport i reforçar a l'àmbit social que també està fent polítiques d'igualtat de tracte i no discriminació. I també hem iniciat tota una internacionalització per tal de buscar referències, especialment amb altres organismes d'igualtat com el nostre, subestatals, per tant de fer intercanvi de bones pràctiques, aprendre, no? I, evidentment, millorar. L'altra àrea de l'oficina és l'àrea de denúncies i atenció a les víctimes, que principalment té a veure amb aquesta atenció integral que hem organitzat a nivell d'assessorament jurídic, de suport psicosocial, la pròpia tramitació de les denúncies i també la col·laboració amb altres, ja siguin entitats o també altres unitats administratives, en aquesta atenció integral.
Tenim la pàgina web, finalment, ens ha costat moltíssim, però estem molt contentes. Tenim la pàgina web des de finals de gener. Allà podeu trobar i tafanejar doncs, fins com es posen a denúncia, quines són els dubtes. Tenim una part també de preguntes freqüents. També tenim penjat el material que hem anat fent, la llei amb natura fàcil, les tres guies que hem fet. No només hem fet la guia per administracions públiques, sinó que n'hi ha una altra per empreses i també una per la ciutadania. També des de la pàgina web es pot sol·licitar formació. Si en el vostre municipi, per exemple, o en el vostre àmbit de treball considereu que necessiteu una formació doncs, més específica o més aplicada a l'àmbit que treballeu, doncs ens podeu fer arribar una petició a través d'un formulari que tenim a la pàgina web i també en allà anirem penjant totes les novetats que anem avançant. De fet, hem estat treballant molt, diguem-ne, a la cuina durant el 23. A la cuina vol dir que hem estat com redactant tots els processos i els circuits que tenim i els volem publicar per tal de que siguin el màxim transparents, perquè si voleu derivar-nos, per exemple, casos, sapigueu realment què passa quan un cas, no, ens arriba i com el treballem. Sí, jo crec que la pàgina web era tot això. Llavors, deixeu-me que faci també un petit apunt respecte a això que us comentava d'acompanyament a ens locals. Soc conscient que ens queda molta feina per fer difusió, que encara som una actuació força desconeguda. Llavors, hem intentat, a més, des de l'estiu que es van configurar els nous municipis després de les eleccions, que des dels municipis, des dels ens locals, ens coneguin també per la força que pot tenir aquesta llei si un municipi, un ens local, demana la delegació de competència sancionadora, perquè implica un canvi intern de la pròpia organització que facilita molt més l'atenció a la ciutadania. Llavors, nosaltres el que volem és, ja que el municipi és l'administració més propera a la ciutadania, ja que tenim una infradenúncia en temes de discriminació d'un 90%, això vol dir que només una de cada 10 persones denuncia un cas de discriminació, delicte d'odi. Per tant, aquesta infradenúncia s'ha de combatre de diferents maneres. Una de les maneres és apropar-nos molt més a les víctimes, fer-nos molt més confiables, ser com és la societat i, evidentment, treballar i que tinguin conseqüències un cop hi hagi una denúncia. Pensem que això, qui millor ho pot fer i qui està més preparat per fer-ho, són els ens locals. Llavors, hem començat un projecte per poder fer una mica de diagnosi, aportant també eines de suport a aquells ajuntaments que ho han volgut. Hi han hagut 100 ens locals que ens han respost per explicar-nos què és el que estaven fent. Hem fet una infografia que també estarà penjada, o no sé si està ja penjada, però estarà penjada a la pàgina web que us pot ser útil. I també una eina molt senzilla d'autoavaluació, com per fer una mena d'examen d'en quin punt està el municipi en quant a polítiques d'igualtat de tracte i no discriminació i com es pot resoldre. Finalment, també hem fet 7 sessions a les vegueries a nivell territorial per formar específicament a ens locals i n'hi ha una altra que hem de fer també en uns mesos que serà virtual. També per si teniu més informacions ho podeu demanar. Entrem a la segona part de la sessió. Vaig a mirar com estic de temps. Vale. Potser he anat molt ràpid, si algú va comentant perquè no veig el xat. Vale. Jo em quedaré amb aquesta diapositiva, però deixeu-me que pugui com aquí anar una mica més a poc a poc. Importància d'aquesta llei, importància no només simbòlica. Aquesta llei reconeix amb el seu article 1, 1.3, fins a 12 eixos de discriminació, que en realitat són més, perquè cada punt no coincideix necessàriament amb un sol eix, i implica algunes innovacions. Per exemple, és una llei, com us deia abans, horitzontal. És una llei que s'avança, de fet, a una futura directiva europea que els hi està costant molt d'aprovar, però un cop s'aprovi, cap estat no podrà fer una llei com aquesta. És a dir, el que s'ha valorat és, per superar aquesta visió de reforçar alguns sectors que, evidentment, on hi ha més desigualtats, i això és innegable, però no es pot deixar de banda com la discriminació ens afecta a tothom, de diferents maneres, és cert, però ens afecta a tothom. Llavors, posar al mateix nivell els diferents eixos de discriminació, tots són importants de treballar, però sobretot totes les administracions tenim l'obligació de revisar-nos, de revisar els nostres circuits, les nostres polítiques, especialment en quant a discriminació indirecta. És a dir, a vegades podem fer actuacions que aparentment són neutres, però estan generant també discriminació i no és fàcil d'identificar. Llavors, una manera és tenir aquesta visió molt més global, molt més interseccional, entenent que la discriminació ens afecta a tothom, ja sigui directament, indirectament o perquè formem part de la societat.
Per tant, no podem generar competicions, no?, de qui està pitjor, sinó que com a organitzacions, especialment les institucions públiques, hem de ser com molt responsables per erradicar totes les discriminacions, perquè algunes afecten a tothom, a més, per exemple, l'edat, la salut mental, la discapacitat, la salut. Per tant, aquesta llei és un instrument de protecció per a tothom, que a més, amb la seva aplicació aconseguirem que tothom estigui millor. I si tothom està millor, això revertirà amb el benestar de qui tingui més privilegis. Jo ho deixo aquí i li passo ara la paraula a la Cari, que ja veureu que s'explica molt millor que jo i molt més a poc. Gràcies, Manuela. Bon dia a tothom. Llavors, ara continuarem amb la sessió. Sí que hi havia abans com algunes mans aixecades, no sé si comentar que aquesta sessió, al ser una sessió molt curta, no estan habilitats ni els micros ni els vídeos, i llavors que podeu fer servir el chat o l'espai de preguntes i respostes i que la Gina està controlant i us anirà contestant. I al final de la sessió, si tenim temps, doncs podem compartir alguna de les reflexions o preguntes que feu. Llavors, continuem reforçant la idea que comentava al principi de la intervenció de la Manuela, no? Quan parlava d'alguns dels aspectes de la llei, ens parem un moment al que seria tota la perspectiva interseccional, perquè sí que és veritat que la llei, no, per ordenar, no, i presentar la informació d'una forma que s'entengui, fa aquesta classificació amb 12 eixos, però que en realitat són més eixos de discriminació, però la perspectiva de treball amb la que estem treballant, no, i la proposta de treball és poder fer una anàlisi i fer servir, no, aquesta eina de la interseccionalitat per tal d'entendre que aquestes categories o aquests eixos moltes vegades, i la majoria de vegades i dels casos que tenem, es presenten de forma solapada. No, no és que es presentin de forma individual, sinó que s'entrecreuen i s'entrellacen. No? I el que fa és que es creïn noves categories de discriminació, noves formes de discriminació que el que ens demanen és poder donar una resposta que s'ajusti a aquella nova realitat. I per tant és imprescindible que a l'hora, no, d'atendre els casos i a l'hora de pensar, no, la política pública, que hi ha respostes des de les institucions, es tingui en compte aquest aspecte. I llavors, només aquest apunt, no, abans d'entrar en el que seria el concepte de discriminació, i començarem amb la definició que fa la llei, no? Llavors, si us l'heu pogut mirar, la llei defineix la discriminació com qualsevol distinció, exclusió, partició o preferència en base a l'article 1, que és aquest llistat que he comentat abans de la discriminació, i que tingui per objecte o per resultat anul·lar o menyscabar el reconeixement, el gaudi o l'exercici en condicions d'igualtat dels drets humans i les llibertats fonamentals de totes les persones. A excepció, no, llevat que la mesura, que aquesta mesura estigui objectivament justificada per una finalitat legítima i que els mitjans per aconseguir-la siguin apropiats i necessaris. Que aquí, per exemple, hi podíem encabir aquelles situacions en què s'apliquen accions positives, que després ens pararem un segon. I d'altra banda, la definició de discriminació que fa la llei també recalca que la discriminació pot tenir diferents formes, no? I ens podem trobar en situacions de discriminació que siguin de forma directa, indirecta, per associació o per error, o també ens podem trobar en situacions de discriminació múltiple, que aquí seria, no, aquelles situacions en què s'entrecreuen diferents eixos, no? I és el que comentàvem abans, de la necessitat d'aquesta perspectiva i d'aquest anàlisi interseccional. Llavors, la llei, de la forma que està estructurada, té un apartat en què ens trobem tant la definició de discriminació com d'altres definicions i també les definicions d'aquests subtipus, no, entre cometes podríem dir, de discriminació. Ens pararem un segon per tal, no, de diferenciar-les i explicar-les i després passaríem al següent punt. Llavors, quan parlem de discriminació directa, estaríem parlant, no, d'aquesta exclusió o aquesta distinció del tracte, diguem-ne, que de forma directa i explícita, com podria ser que es denegui l'accés a un espai públic a una persona pel motiu de ser una persona racialitzada o pel seu origen. Quan parlem de discriminació indirecta, estaríem parlant d'aquelles situacions en què hi ha una norma, no? O en què aparentment es tracta a tothom de forma igualitària, però no es tenen en compte situacions concretes
i específiques en què hi ha persones que aquella norma no els afecta de la mateixa forma, no? Com podria fer ser en aquesta il·lustració que podeu veure que està projectada ara, aquí a la dreta, no? I trobem un noi que va amb cadira de rodes, i doncs hi ha unes escales que en principi, no, serien accessibles per tothom, però per a aquelles persones que tinguin mobilitat reduïda o, per exemple, que facin servir cadires de rodes, doncs aquestes escales no són accessibles i no permetrien, no, que accedís aquesta persona a l'edifici com la resta de persones. D'altra banda, no, la discriminació múltiple. Ja hem comentat aquelles situacions en què s'entrecreuen diferents eixos de discriminacions i fan que aquella situació que viu aquella persona sigui completament diferent, com podria ser situacions, no, en què es trobin, per exemple, en el cas de dones musulmanes, no, que són visiblement musulmanes, per exemple, perquè porten el vel. Aquí trobaríem no només situacions de discriminació per motius de religió, no, d'islamofòbia, sinó també s'entrecreuaria l'eix de gènere, que faria que la seva experiència de discriminació sigui diferent, per exemple, a la d'un home musulmà. Sí. Després tenim la discriminació de segon ordre, que aquesta també, sobretot quan fem les formacions amb professionals de l'administració o professionals de les entitats, la destaquem, perquè estaríem parlant d'aquelles situacions de discriminació que viu una persona pel fet d'haver defensat una persona que ha patit una discriminació, no? Llavors, l'exemple més fàcil seria el d'una professional que treballa en un servei, i pel fet d'acompanyar o d'ajudar, no, una persona que ha acudit al servei i que ha patit una discriminació, aquella persona també rep discriminació. I d'altra banda, tindríem el que serien situacions de discriminació per associació, que en aquest cas estaríem parlant d'aquelles situacions en les que una persona, pel fet, no, de ser propera a un grup o una persona que forma part d'un col·lectiu que rep discriminació, doncs també la rep. Llavors, també fer un apunt aquí, que en aquest mateix apartat de definicions que té la llei també s'hi afegeixen d'altres definicions que fins ara, no, en altres normes no apareixien, com podia ser la romofòbia o l'antigitanisme, l'antisemitisme de forma específica, que per exemple sí que estaria recollida en el Codi Penal, però la llei també el menciona, no, de forma específica. D'altra banda, la porafòbia, no, que seria aquell rebuig o aquelles formes de discriminació cap a persones per motius econòmics o cap a persones sense llar o sense sostre. L'edatisme, no, que seria un d'aquests eixos, no, que és força paraigües, en el sentit de que en algun moment o altre diferents persones hi passarem o hi hem passat al llarg de la nostra vida, i que seria aquelles situacions de discriminació que es donen per motius d'edat, totes les situacions de discriminació per motius de capacitat o discapacitat, que s'envolverien en aquesta definició de capacitisme. I d'altra banda, també destacar que la llei de forma explícita parla d'accions positives, que serien aquelles accions que es donen per tal d'igualar situacions que de base són desiguals, no? I que per tant estaríem parlant, bueno, del que anteriorment, no, o fins ara es coneixien com a discriminació positiva, però que en realitat són accions, no, que el que fan és revertir aquelles situacions de base desigualitàries per tal de que grups, persones o col·lectius, no, que es troben com de partida en una situació de desigualtat, doncs parteixin de la mateixa sortida, no? Llavors, aquestes accions positives sí que és veritat que tenen un caràcter temporal, són accions que es plantegen i es posen en marxa per tal de revertir aquesta desigualtat, però que en un futur la idea és que no siguin necessàries. D'acord. D'altra banda, també la llei té un apartat força extens, que és el d'àmbits d'aplicació, que aquí el que fa és detallar per diferents àmbits quines serien aquelles accions que haurien de dur a terme a les administracions competents, ja sigui en l'àmbit local o en l'àmbit de la Generalitat, en el cas dels departaments de la Generalitat, i detalla com accions concretes per a cada àmbit, que anirien des de la funció pública i l'ocupació, des d'educació, salut, serveis socials, habitatge, cultura, esport, cossos i forces de seguretat. I aquí també destacar que sí que és veritat que l'oficina, no, l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació
té l'encàrrec de desplegar i de vetllar pel compliment de la llei, però, com comentava abans la Manuela, la llei parla de forma concreta de les administracions en general. Llavors, també preveu accions i obligacions i deures per totes les administracions públiques catalanes. I això, amb calma, us ho podeu mirar a la llei, que és el que parla concretament, no?, aquesta llei, i que és el que encomana a cada àmbit i a cada administració. D'altra banda, destacar que en pos, no?, de poder, com a oficina, treballar conjuntament amb la resta d'administracions i de departaments que duen a terme, no?, o que s'encarreguen, que tenen la competència en cada un d'aquests àmbits, hem engegat diferents circuits i diferents grups de treball amb diferents departaments, organismes i serveis, no?, tenint en compte el que comentàvem abans d'aquesta competencialitat, no?, i del que la llei 19-2020 és una llei complementària a d'altres lleis que ja existeixen i que donen competència a d'altres organismes en matèries de discriminació. Llavors, hem començat, sobretot amb aquells organismes amb els que ens trobem més casos en què ens solapem i amb aquells amb què la llei de forma concreta diu que ens hem de coordinar, no? Com seria el síndic de greuges, d'altra banda, l'Ajuntament de Barcelona, que seria un dels ajuntaments, no?, que més temps, si no el que més temps porta treballant temes de discriminació, i que amb el que també és un dels municipis, bueno, és el municipi més gran de Catalunya i també on es donen més situacions de discriminació. D'altra banda, també estem treballant de forma conjunta i coordinada amb Inspecció de Treball, ja que la llei de forma específica delimita que seria un dels àmbits en què l'oficina no té competència i per això tot allò que arriba que és de l'àmbit de treball ho derivem cap allà. D'altra banda, també amb interior, amb cada un de les àrees de treball que tenen, com serien les comissaries de policia i Mossos d'Esquadra, i després amb la DGAS, que seria la Direcció General, que porta temes de discriminació en el que seria l'àmbit d'oci i espectacles públics, i també en el que seria l'àmbit de l'esport. D'altra banda, també destacar, bueno, després ho comentem de forma concreta, que està més endavant, perdoneu, amb el nostre mateix departament també, amb el que seria la Direcció General de Polítiques Públiques LGTBI, ja que anterior a la llei 19-2020 teníem la llei en pro dels drets de les persones LGTBI, que també tenia un règim d'infraccions i que també tenia tot un règim de sancions. Llavors, a partir de l'aprovació de 19-2020, és des de l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació que s'apliquen les sancions i les infraccions d'aquesta anterior llei. Tot el que seria a la coordinació amb la Secretaria de Política Lingüística, l'Agència Catalana del Consum i tot el que té a veure amb justícia i execució penal. D'altra banda, a banda dels circuits, no?, i del treball concret amb aquests organismes i d'altres serveis des de l'oficina, no?, com comentava abans una mica la Manuela, aquest treball de cuina que hem estat fent previ a aquest any anterior, estem a punt d'acabar i de publicar el que seria el protocol de lliure intervenció, que és una eina que ha de servir per tota l'administració i per tot el funcionariat per tal de pautar com ha de ser l'actuació de les persones funcionàries davant de situacions de discriminació que es puguin trobar en el seu dia a dia. Un segon document que seria el protocol d'atenció a víctimes de discriminació, un protocol específic d'atenció a persones que han patit discriminació i que el que fa és recollir la forma en què estem treballant des de l'oficina en un sol document, i un protocol específic de processos restauratius en l'àmbit de la discriminació, que seria una eina similar al protocol d'atenció a víctimes i que el que fa és recollir tant la feina que s'està fent com adaptar aquestes eines, que serien els processos restauratius, a l'àmbit de la igualtat de tracte i no discriminació. Llavors, ara passaríem a la tercera part, que seria la part de denúncies administratives, i que aquí ens centrarem bàsicament en poder explicar-vos com estem treballant, com estem atenent les persones i també quines serien les situacions que estem atenent.
Llavors, començaríem per la definició de discriminació, la definició que fa la llei 39-2015, que és la llei de procediment administratiu, sobretot perquè creiem que és important poder definir de què estem parlant quan parlem de denúncia i, en el nostre cas, de denúncies administratives, perquè la paraula denúncia és una paraula que, a priori, no, doncs, espanta una mica la gent i també doncs, en l'imaginari de totes doncs, ens imaginem no? Què és el que passa després de posar una denúncia. Llavors, en aquest cas, quan parlem de denúncies administratives, no estaríem parlant de denúncies en l'àmbit penal, sinó que, com marca la llei, estaríem parlant d'un acte pel qual qualsevol persona, en compliment o no d'una obligació legal, posa en coneixement d'un òrgan administratiu, en aquest cas seria l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació, l'existència d'un fet determinant que pugui justificar la iniciació d'ofici d'un procediment administratiu. Llavors seria merament l'acte d'informar, en aquest cas a l'oficina, d'una possible situació de discriminació i a partir d'una anàlisi posterior d'aquesta situació doncs es podria obrir un procediment administratiu. Llavors, què és el que es pot, o sigui, què és el que es pot denunciar i qui pot denunciar o posar una denúncia per discriminació? L'àmbit d'aplicació d'aquesta llei, com comentàvem abans, seria tot el territori català, serien situacions que es donin en l'àmbit de Catalunya i és una llei que, com comentàvem, aplica a tothom, tant a persones físiques com jurídiques, persones individuals com persones jurídiques, com podria ser una empresa, tant siguin del sector públic com podria ser qualsevol administració o de l'àmbit privat, no? Una empresa privada. I d'altra banda, qui podria posar una denúncia o qui podria fer aquestes comunicacions de possibles situacions de discriminació? Doncs aquestes les podien fer tant la mateixa víctima, la persona que hagi patit en primera persona aquella situació de discriminació, una persona diferent a la víctima, que sigui coneixedora d'aquella situació de discriminació, ja sigui una entitat que estigui acompanyant aquella persona, una persona funcionària que conegui la situació, un familiar, una amiga, una veïna. O sigui, d'aquestes persones també podria posar la denúncia. I d'altra banda, també es poden posar aquestes denúncies des de qualsevol administració o ens públic. Llavors, per tal de poder posar aquestes denúncies des de la nostra pàgina web i poder accedir de forma molt fàcil, està en la pàgina principal i trobareu un apartat de com posar aquestes denúncies i el que s'ha fet és habilitar un formulari telemàtic. A veure si us el puc ensenyar ràpid. A veure, aquí. Doncs no puc ensenyar-ho. De moment veiem que dic que estàs compartint la pantalla, però ho veiem com tallat a dalt. Potser sí que no Vale. es pot compartir amb aquest format. És que avui tenim un format com de seminari que el Zoom com que limita. Ara sí, Escadi, ara sí. Sí? Vale. Sí, perfecte. Perfecte. Bueno, només perquè veieu el tràmit de denúncia, que seria la pàgina principal, i llavors aquí teniu tota la informació referent a en què consisteix la denúncia, a qui va dirigida, els terminis, informació bàsica sobre el que serien les sancions, i a partir d'aquí doncs, la persona pot accedir al formulari i omplir la informació bàsica per tal de fer-nos arribar a la denúncia. Que la informació bàsica seria les dades de contacte, quina és la situació que s'ha donat. En el cas de que la persona sàpiga quina és la possible persona infractora, també poder identificar-la, el lloc i la data. I en el cas de que tingui informació extra, també es pot afegir a la denúncia, sigui documents, vídeos, àudios, tot allò que la persona cregui convenient. Llavors, a través del formulari telemàtic, aquesta denúncia arriba directament a l'oficina i a partir d'aquí es fa un primer anàlisi des de l'equip. Llavors, d'altra banda, d'altres formes que es poden presentar la denúncia des de l'estiu, també arran de la feina que s'ha fet amb Mossos d'Esquadra i policies locals, la policia també recull actes de denúncies per situacions de discriminació en l'àmbit administratiu, llavors es pot anar a una comissaria i també posar una d'aquestes denúncies o des de la mateixa pàgina web també es pot descarregar el formulari, la persona la pot omplir el formulari en paper i fer-nos arribar a la denúncia a través de qualsevol oficina de registre.
I d'altra banda, també es pot demanar cita prèvia a qualsevol de les OACs de la Generalitat a través mateix d'aquest formulari. Cadi, ara Digues. s'ha tallat un moment. És que hi ha moments que es talla i es pot seguir més o menys el fil, però just ara t'hem perdut quan parlaves de les OACs. No sé si ho pots tornar a repetir. Sí, deia que es pot demanar cita prèvia a qualsevol de les OACs de la Generalitat i des d'allà també es pot posar la denúncia i que en aquest apartat web on hi diu necessites ajuda i pots demanar la cita prèvia. Bueno, si em perdeu en algun moment, aviseu-me. Llavors, d'altra banda, l'atenció que estem fent des de l'oficina, no? I que també ho marca la llei com de forma explícita, és una atenció integral i que l'estem donant des de l'equip d'atenció a víctimes i atenció de denúncies de discriminació i que està format per diferents professionals. I aquesta atenció està composada per un acompanyament psicosocial i un assessorament jurídic durant tot el que seria el procés i també durant el procés sancionador, si en el cas de que s'obri un procediment administratiu sancionador. I també des de la tardor també comptem amb el que seria una atenció psicològica especialitzada per tal d'aquelles persones que ho necessitin, no? I que manifestin un dany més específic i més profund, poder treballar aquella situació de discriminació específica amb professionals de la psicologia. I d'altra banda també comptem amb dues professionals que estan especialitzades en el que seria l'acompanyament en processos restauratius. I una altra vegada, no? Recalcant el que hem comentat abans, tota aquesta feina, no? D'anàlisi i d'acompanyament la fem, no? amb aquesta perspectiva interseccional. I llavors, una mica com a pinzellada, no? Del que serien els principis d'atenció des dels quals estem treballant, perquè tingueu en compte, seria tot allò que té a veure amb el respecte a la persona i el consentiment, i la centralitat de la víctima i la seva participació en tot el procés, tal com marca la llei, no? Amb aquesta voluntat de que el procés no sigui un procés administratiu més, no? I que no sigui una gestió més i que poder apropar l'administració a la ciutadania i que les persones, no? Poder trencar aquestes barreres que a vegades dificulten que les persones denunciïn o que s'apropin a l'administració o que continuïn en processos que potser han engegat, no? Per diferents motius. D'altra banda, sobretot, imprescindible evitar la victimització secundària, sobretot tenint en compte que moltes de les situacions que es denuncien en les persones, no, que arriben al servei són persones que segurament tenen trajectòries prèvies de situacions de discriminació o que ja hauran passat per d'altres serveis. I llavors, com comentava abans, no, també és imprescindible aquest treball en xarxa i de coordinació tant amb d'altres serveis, no, que tracten situacions de discriminació com amb d'altres, ja siguin entitats o que fan acompanyament o d'altres serveis que puguin atendre aquestes persones. Tota la informació que oferim, no, i que donem a les persones ha de ser el màxim de clara i accessible possible, tenint en compte la possibilitat de poder donar suports i adaptar tot el procés a les necessitats concretes que tinguin aquestes persones. I d'altra forma també destaca que creiem imprescindible el poder tenir una consciència clara, no?, de la dimensió estructural de la discriminació i de l'impacte de la violència institucional que aquesta pot tenir, ja que moltes de les situacions de discriminació que es donen també són perpetuades, no?, directament per les administracions. I el que sí que no, el que no he comentat abans, però sí que és veritat que la llei fa una definició de discriminació que és bastant genèrica, però també tenir en compte, no, que la discriminació, tal com l'entenem, o potser com des d'una definició més social, també té tot un component estructural històric, no? I que té tota aquesta dimensió que va més enllà de les interaccions interpersonals que podem tenir, sinó que hi ha tot un seguit d'estructures, tot un seguit de història que perpetua i que permet que es segueixin donant aquestes situacions de discriminació avui en dia. Llavors, una mica de forma molt, molt resumida, aquí tenim un resum del que seria el circuit de denúncies, que seria què és el que passa, no?, després de que una persona presenta una denúncia per discriminació. Llavors, tindríem
que seria una fase zero, no? Que seria el moment en què la persona posa aquesta denúncia i a nosaltres ens arriba aquesta informació. Llavors, nosaltres estaríem en dues fases, no? Una primera fase, que seria la de període d'informació i actuacions prèvies. En aquesta primera fase, el que fem, no? En els casos... el que fem és contactar amb la persona que ha posat la denúncia, sigui la víctima o la persona que ens ha fet arribar aquesta informació, i en els casos que és necessari, concretem un espai d'escolta, que seria un espai en què ens posem en contacte amb aquesta persona que ha patit aquesta situació de discriminació, que té aquesta informació, per tal d'acabar de recollir la seva experiència i en alguns casos també per acabar de recollir alguna informació, ja que per escrit, no? A vegades és una mica difícil poder explicar tot allò que implica haver viscut una situació de discriminació i totes les conseqüències que pot tenir directes en aquella persona. Llavors, aquests espais d'escolta, tenint en compte, no?, que l'oficina ara mateix, les dues seus que tenim són a la ciutat de Barcelona, una a l'edifici de l'Institut Català de les Dones, a la plaça Pere Coromines, i l'altra al districte administratiu, a la zona franca, també tenir la possibilitat de fer aquests espais d'escolta o aquestes primeres atencions amb les persones de forma telemàtica, ja sigui amb videotrucades o amb telèfon, en cas de que no es puguin desplaçar. D'altra banda, també es faria una primera recopilació d'informació en el cas de que faltés informació, amb trucades, parlant amb testimonis o requeriments, ja sigui de més informació a la mateixa persona que ha viscut la situació de discriminació o la presumpta persona infractora. I en aquesta primera fase es fa aquest primer anàlisi d'informació que ens ha de permetre arribar a diferents conclusions, no? I aquestes conclusions es comuniquen a la persona que ha presentat la denúncia. Llavors, un cop analitzada tota la informació, poden passar diverses coses. Per una banda, que aquella situació es determini que no és competència de l'oficina, no? Que tot i ser una possible situació de discriminació, hi hagi algun altre organisme que sigui el competent en tractar aquella situació. Llavors, el que faríem des de l'oficina és derivar aquella situació a l'àmbit competent, no? Ja sigui a l'àmbit laboral, a inspecció de treball, o a l'àmbit penal, en cas de que pogués ser una possible situació que fos delictiva, o altres departaments que tinguin competència, com comentava abans, com podia ser l'Agència Catalana del Consum o el Departament d'Interior. Llavors, en el cas que es trobessin davant d'una situació que sí que és competència de l'oficina, passaríem a la fase 2, en què també poden passar tres coses diferents. Per una banda, que es pugui que aquella situació de discriminació encaixi dintre d'una de les infraccions administratives que contempla la llei, llavors que es pugui obrir un procediment sancionador. D'altra banda, de forma paral·lela o de la mateixa forma que es pot obrir un procediment sancionador, també es podria obrir un procés restauratiu, que seria alternatiu a la sanció o complementari a la sanció. I l'altra situació davant de la que ens podem trobar després d'analitzar la informació és que aquella situació no sigui una situació discriminatòria o no s'encabeixi dintre del que seria les infraccions que contempla la llei i, per tant, s'hauria de tancar aquella denúncia, no? I s'arxivarien aquestes actuacions prèvies. Així, de forma molt resumida, de quins serien els passos que seguiria una denúncia un cop arriba a l'oficina. I llavors, una mica perquè es feu a la idea de, quan parlem d'infraccions administratives i d'aquelles infraccions que recull la llei, de què estaríem parlant. El que hem fet aquí és de totes les infraccions que recull la llei, perquè la llei les classifica en infraccions lleus, greus i molt greus, el que hem fet és agrupar-les per sis blocs per tal de que siguin més comprensibles, no? Per una banda, trobaríem totes aquelles situacions que s'encabirien dintre d'expressions, càntics, pancartes o símbols que tinguin un contingut discriminatori, com per exemple podria ser una pancarta que es pengi en un balcó en què hi hagi insults homòfobs o LGTBI-fòbics. Totes aquelles situacions, en un segon bloc ens trobaríem, no?, l'assetjament, comportaments agressius, colpejar o maltractar d'obra o represàlies discriminatòries. En un tercer bloc ens trobaríem aquelles situacions en què s'hi convocar un espectacle o activitats discriminatòries, amb un caire discriminatori,
d'altra banda, malmetre béns o destruir objectes o propietats. En aquest cas, per exemple, ens podríem trobar pintades en un banc, per exemple, que té pintat l'arquiris que simbolitza, no? Que està relacionat directament amb el col·lectiu LGTBI, o pintades, per exemple, en un centre de culte en el que acudeix persones musulmanes. En un cinquè bloc, no? I tindríem totes aquelles situacions que estiguin directament relacionades amb impedir o denegar tràmits, prestacions o accés a béns i serveis per motius discriminatoris, com podria ser que una persona no pugui accedir a un local per el seu origen o per ser una persona que presenta algun tipus de discapacitat o un trastorn mental, per exemple. Cadi, perdona que et talli. Digues. És que just això s'ha tallat. Si pots tornar a repetir. Just l'última part. El cinquè? Sí. L'exemple que havia posat? Exemple, Bueno, sí, el que l'exemple. deia és que podia ser impedir, per exemple, que una persona entri a un establiment per motiu del seu origen ètnic o del seu origen nacional o perquè és una persona sense llar, per exemple, o perquè és una persona que té algun tipus de discapacitat. I per últim, tindríem tot allò que té a veure amb la difusió, comercialització i elaboració de materials discriminatoris. Llavors, una mica també a mode de resum, i perquè tingueu en compte de què estem parlant quan parlem de les sancions que aplica la llei, doncs estaríem parlant que en el cas d'aquelles infraccions que són lleus, les sancions pecuniàries, les sancions en forma de multa podrien anar des dels 300 fins als 10.000 euros. En les infraccions que són greus, de 10.000 fins a 40.000 euros, i en les sancions que són molt greus, de 40.000 fins a 500.000 euros. Estem parlant de sancions que són molt altes. D'altra banda, també, a part de les multes, no? I de les sancions en forma de multa, la llei també preveu sancions accessòries i sancions substitutòries, sancions que puguin a substituir la multa o sancions que puguin complementar aquesta multa, no? Com podien ser accions de sensibilització, formació o accions de reparació del dany que s'hagi pogut causar en aquella acció discriminatòria. I ara ja estaríem arribant al final i el que hem volgut aquí és poder fer com una mica de resum de l'any 23, que seria l'any anterior, no? I que és l'any complet de l'any complet d'existència de l'oficina, una mica de resum de les situacions que ens hem trobat, que ens han arribat fins al moment, no? Llavors, en l'any 2023 es van presentar 288 denúncies per situacions de discriminació i d'aquestes denúncies en primer lloc, no? Ens trobaríem un 38% situacions de racisme, situacions de discriminació que s'han denunciar per motius racistes. D'altra banda, en segon lloc, ens trobaríem aquelles situacions en què la persona ha marcat, no?, que aquella situació de discriminació que ha viscut ha sigut per motiu de sexe o de gènere, seguit per motius LGTBI fòbics i motius de capacitisme. I després, amb menor número, doncs, tindríem les restes d'eixos que recull la llei. Això una mica perquè tingueu la fotografia d'aquest 2023, que va ser l'any anterior. I llavors, fins aquí seria la presentació, que com heu vist ha sigut una cosa molt bastant resumida i així com molt compactat tot. I llavors, ara, com que ens queda una mica de temps, podem recollir algunes preguntes. Si hi ha alguna cosa que no cal que ara o que voleu que ampliem, ho podem fer ara. Jo he anat com mirant algunes preguntes. No sé si també, ara veient que hi ha una, no?, que comentàveu de què estem parlant quan parlem de procés restauratiu. No sé si és possible fer una petita explicació, aprofitant també que tenim, vull dir que les dues, vull dir que tant la Cadi com la Gina formen part de l'equip d'atenció a víctimes, especialment, dic perquè és com molt abstracte, o el que va durar també vosaltres, noies? Vull dir, com per aprofitar aquests 10 minuts.
I recullo Vale. també, o recollim aquesta dificultat d'interacció amb aquest format, que realment és com molt rígida, però bueno, l'aprofitem i ho recollim per la propera. Si voleu, contesto jo aquesta del procés restauratiu. N'hi ha alguna altra, si les voleu anar mirant mentrestant. Sí. Val, el procés restauratiu, és veritat que quan ho diem queda com molt abstracte, no? I és una mica difícil de a vegades d'explicar, no? Però parlem d'un procés en el que pot participar la persona afectada, la víctima, pot participar també altres persones de la seva comunitat o altres persones que indirectament hagin pogut estar afectades també. I és un procés on del que es tracta és de posar les necessitats de reparació de la víctima al centre, és a dir, què és el que necessita aquella persona per sentir que aquella situació ja no podem tirar enrere, és a dir, el que ha passat ha passat, però sí que podem veure què podríem fer per reparar aquell dany, no? En les situacions de discriminació parlem d'un dany que és personal, però que moltes vegades va molt més enllà del que jo hagi pogut viure, sinó que si no, a mi em poden atacar, a una persona la poden atacar pel fet de ser lesbiana, per exemple, no només l'estan atacant a ella, sinó que estan atacant el que ella representa, no? I això té com un dany individual i un dany social, comunitari, etcètera, no? Llavors, en aquests processos es pot... són processos de diàleg, no? On la persona que ha generat el dany es treballa amb aquella persona també per la presa de responsabilitat, no? Perquè pugui prendre consciència del dany que ha generat en aquella persona a nivell individual i també del dany que això representa, no? Els drets i les llibertats de totes les persones i com atempta a la cohesió social, a la dignitat, no? Llavors, hi ha diferents fórmules. Una fórmula és les trobades directes, és a dir, es troben aquestes persones de forma directa i de forma acompanyada per poder parlar d'això. I també existeixen, per exemple, els cercles restauratius on intervenen altres persones de la comunitat també per poder tenir una conversa sobre el que va passar i també per mirar el futur, no? Com ens volem seguir relacionant. En aquests espais moltes vegades sorgeixen moltes coses que d'alguna manera fan que, bueno, doncs que es pugui aprofundir més enllà dels fets. Sé que quan ho expliquem igualment la gent de l'equip ens ho diu, no? Que sembla com estrany o sembla com... és difícil de transmetre, sobretot si no heu viscut mai aquests espais. El que sí que el que diu la llei parla de la mediació i la mediació és un element més, és una fórmula més, però en la mediació moltes vegades parlem de que hi ha dues persones que no s'estan entenent amb una cosa, no? I per tant estan en situació com de certa igualtat. En els casos de discriminació hi ha un dany, hi ha una desigualtat moral i per tant això s'ha de tenir en compte, no? Hi ha una persona que ha viscut un dany i una persona que ha generat un dany. I aquests processos restauratius es treballen des d'aquesta diferència, no? Potser a l'explicar-vos us sorgeixen encara més preguntes, és normal. Ara amb el temps que tenim no podem centrar-nos més en això. Si teniu més dubtes ens els podeu fer arribar pels canals que us hem anat dient al xat. Merci. Hi ha algunes preguntes en relació a la competència, no? Com sobretot en l'àmbit laboral. Dir-vos que potser no us podrem donar totes les respostes, no, Manuela i Cadi, que és veritat que, bueno, que col·lisionen algunes lleis i que la competència no sempre està clara. Sempre que tingueu un dubte, feu-nos la consulta, fem un assessorament i nosaltres també, sempre que tenim dubtes, estem en constant interacció amb Inspecció de Treball, per exemple, per dir, escolta, ens ha arribat aquest cas, ens genera dubtes, és competència vostra i llavors nosaltres fem aquesta feina, no? Perquè, evidentment, la ciutadania no té per què saber exactament, no? Aquells fets a vegades són difícils de determinar també, no? Els fets, els autors, etc. Vale. El que no sé si el Zoom permet descarregar aquestes preguntes per veure si després les podem contestar i enviar-vos la resposta. Estaria molt bé. Això ho mirem després i en tot cas, si és possible, també us farem arribar les respostes pel correu amb la presentació. Llavors, hi havia d'altres preguntes també. Hi havia una pregunta que demanava exemples concrets de casos que ens hem trobat fins ara.
Llavors, perquè també tingueu una idea de les situacions que la gent està denunciant, per exemple, en l'àmbit de situacions racistes, sí que ens estem trobant molt amb situacions de racisme immobiliari, per exemple, d'immobiliàries o propietaris que deneguen visites a pisos o al lloguer a persones per motiu de seu origen ètnic o racial o per ser persones estrangeres. D'altra banda, també estem trobant en situacions amb establiments, amb molts supermercats, per exemple, en què hi ha diferents persones racialitzades, no? Que o són seguides per persones de seguretat o que són tractades diferents per caixeres o per caixers. Després també ens trobem també amb situacions de LGTBI-fòbia, forces també, en tot el que seria forces insults també en l'àmbit de LGTBI-fòbia. D'altra banda, també ens hem trobat amb algunes situacions o que ens han denunciat de situacions de capacitisme relacionades, per exemple, amb l'àmbit de l'educació, de no adaptació curricular d'alguns alumnes o situacions d'accessibilitat, que aquí també hi ha com aquesta part que s'entrecreua amb d'altres organismes que també tenen competència. No sé si voleu destacar algun altre exemple. Potser diria el tema dels insults, no sé si és que estic entre el xat i aquí i no sé si ja ho has dit. Insults, comentaris, no? Són coses que són molt més habituals de les que ens agradaria i que fan molt mal. Llavors, i aquests insults, per exemple, també són molt, bueno, també reben moltes denúncies per això. Què més podríem dir? Jo diria que aquestes serien com el gruix majoritari. Després també hi havia una pregunta que comentava que si es pot fer una denúncia en una comissaria. Si des de l'estiu pots fer la denúncia per una situació de discriminació en qualsevol comissaria. D'altra banda, també hi ha diverses preguntes que pregunten quant de temps es tarda en donar resposta des de que es posa la denúncia. Llavors, aquesta primera part, aquesta primera fase, no?, que comentàvem d'actuacions prèvies, doncs dependrà, no?, del temps, però des de que la persona posa la denúncia, ara mateix diria que estem tardant entre 4 i 6 setmanes en fer el primer contacte amb la persona. Llavors, des de que la persona posa la denúncia, dependrà del cas. Llavors, del complex que sigui aquell cas, doncs tardarà més o menys. I en el cas de que s'obri un procediment sancionador, que seria que aquella situació concreta després d'aquest primer anàlisi doncs s'encabés dintre d'una infracció, els procediments sancionadors doncs tenen un màxim de durada de 6 mesos, que això és el que marca la llei del procediment. Hi ha una altra pregunta sobre el procediu, pregunta si el procediment administratiu sancionador és necessari la firma de la persona afectada per iniciar el procediment. Si aquesta persona no vol denunciar, l'administració ha d'actuar, per exemple, pel principi de diligència deguda. En el cas de que la persona no volgués denunciar aquella situació de discriminació i que nosaltres tinguem tota la informació. Per exemple, ara ens estem trobant, no?, amb les situacions en què hi ha una acta de Mossos d'Esquadra o de policia local. En la seva acta ells tenen com un full en què està tot molt ben organitzat i molt resumit i van indicant tota la informació. Llavors, ells quan arriben a la situació, si han observat una situació de possible discriminació, omplen, no?, tota aquella informació i un dels apartats que tenen és si aquella persona vol denunciar o no vol denunciar o si vol continuar amb aquella situació. Llavors, en aquests casos el que ens estem trobant és que hi ha persones que, tot i que la policia ens faci arribar, no?, aquesta acta per aquesta situació de discriminació, la persona doncs, no vol continuar amb el tràmit. Llavors, aquí també, tenint en compte que hi ha moltes situacions i que són molt diverses. En aquest cas concret, per exemple, ens estem trobant en que hi ha persones que no volen continuar el tràmit, però aquella sanció es pot aplicar igual a aquella persona que ha comès aquella conducta discriminatòria, sense que aquella persona hi hagi de participar. En el cas, per exemple, de que fos una situació en què algú, un veí o una veïna, un amic o una amiga,
ens comunica alguna situació de discriminació, però per continuar amb aquest procediment, per exemple, necessitem més informació o hem de parlar directament amb aquella persona víctima si aquella persona no vol continuar o no vol posar aquesta denúncia o no vol parlar amb nosaltres, doncs no continuaria el procés perquè no tindríem prou informació per continuar aquest procés. Llavors dependrà de cada cas i de cada situació, sempre tenint en compte que tindrem en compte les necessitats de la persona i aquella persona doncs, tindrem en compte el que necessiti i el que ens digui. Dir-vos que ja no us estic contestant al WhatsApp, estem... Ai, al WhatsApp, disculpeu, en el xat de preguntes i respostes. Les estic recollint a través d'un document i les que siguin així rellevants us donarem resposta amb el correu aquest que us enviarem. Val? Hem de donar la sessió per finalitzada. Espero que us hagin vingut ganes de més. Si us plau, estigueu pendents també de les formacions que fem a través de l'escola i també insisteixo que tenim un formulari a la nostra pàgina web on es poden demanar com formacions més perfilades, especialment si sou d'una organització o d'un ens local, per continuar avançant amb tota la feina que fem, que l'hem de fer tothom. A més, vull dir que us vull agrair molt doncs aquesta sessió i res, que seguim endavant i que tingueu un bon cap de setmana. Gràcies. Gràcies.